Vam començar lactància materna a sala de parts i no vam tenir grans dificultats, però sí coses normals de clivelles al principi, de preses una miqueta doloroses. Y nos aconsejaron venir a este grupo de lactancia y hemos visto que en realidad todo el mundo tiene las mismas dudas o parecidas y sobre todo la experiencia de otros nos ha ayudado, ¿no? En entender pues qué es normal, qué no es normal o qué es síntoma de alarma. Bueno, confirmar dubtes que tenim o no, incertidumbres i coses que creiem, però no estem, no sé, com no tenim la xarxa necessàriament per saber que és normal i al final és un espai de recolzament. És molt veure la normalitat de les altres famílies, no, amb bebès, perquè hi ha idees socials o coses que es pensen o que es diuen i després veus les diferents realitats i dius, ah, vale, és que això que m'està passant és totalment normal i això et dona molta seguretat, jo crec. Los grupos de apoyo a la lactancia son grupos muy interesantes que ayudan a hacer algo que nos falta, que es un poco la tribu, ¿no? Ayudan a que te sientas recogida y acompañada. Sí que hay una persona que es la guía, la mediadora, pero en realidad los grupos de lactancia se nutren de las propias madres. Esa madre que tuvo muchos problemas de lactancia, ahora cuando su hijo tiene un año y medio, vuelve otra vez y le cuenta, pues mira, si es que a mí me pasó, yo hice no sé qué. Eso es un grupo. Entonces luego tienes una persona que modera y que aparte da su información. Es un grupo obert, per tant, vol dir que poden venir les famílies quan vulguin, sempre que vulguin, independentment de l'edat que tingui la criatura, però sí que tenen en comú les persones que participen que alleten alguna criatura. I el que fem en els grups al final és afavorir la confiança, no? Que se sentin segures en el que estan fent i oferir un espai de trobada d'iguals, no? Al final compartim inquietuds, necessitats, compartim qüestions que ens neguitegen a la majoria, no? I és trobar empatia i trobar també aquest suport social que a vegades és difícil de trobar, no?